Jo crec que el que ha succeït a França és un indicador clar de precisament el que està succeint a Europa, que és un missatge una altra vegada xenòfob, una altra vegada feixista en relació a la ciutadania. Vull dir, el concepte de ciutadania, que és compartir un espai i un temps, s'està convertint en aquests moments en un element de rebuig. I és paradògic que hagi sortit precisament a França, que va ser un dels pioners amb el tema de la ciutadania, no? En la seva revolució històricament. I a més jo crec que és un clar atac a el que ha de ser l'Europa del futur. Vull dir, és un clar atac a l'Europa que precisament des de les esquerres han de defensar, que és una Europa de convivència pacífica i de convivència social en tots els seus integrants. Per tant, un rebuig total en aquesta política. No és possible que tinguem una Europa que en aquest moment les mercaderies tinguin més drets que les persones. Per tant, si aquesta és l'Europa que aspirem, és una Europa que hem de replantejar per complet. Efectivament, la nostra comunitat autònoma havia estat governada majoritàriament, molt majoritàriament, per el Partit Popular. Per tant, els serveis socials mai havien estat una política pública de compensació de les desigualtats. Sempre estava relacionat amb temes de caritat, en temes de beneficència. Nosaltres, amb aquesta llei de serveis socials, el que volem és equiparar el servei de sanitat, el servei educatiu, o equiparar els serveis socials en els serveis educatius i en els serveis sanitaris. Que el ciutadà sàpiga exactament què pot reclamar a l'administració, quins són els seus drets envers temes de servei social. La llei aprovada en el Parlament de les Illes Balears, a iniciativa d'aquesta conselleria, la possibilitat és que tinguem una llei que en el seu desenvolupament posterior farà que les persones, els ciutadans i ciutadanes, sàpiguen a què tenen dret. Vull dir, en aquest moment, si una persona té un fill o una filla de 8 anys, sap que té dret a una plaça escolar. Temes de servei social no sabem que tenim dret. Amb aquesta llei sí que sabrem si tenim dret a una teleassistència, a una residència, a una ajuda de menjador, a una ajuda de beca escolar, etc. I aquest és el camí que s'ha de fer en temes de serveis socials, perquè els serveis socials jo crec que són de les polítiques que poden compensar desigualtats i sobretot poden compensar situacions de vulnerabilitat, que en aquest moment la crisi econòmica ha demostrat que molta població en poc temps se converteix de població normalitzada a població vulnerable i per tant és necessari crear tota aquesta xarxa de serveis socials que puguin reduir aquest impacte. Bé, el que puc dir és que efectivament jo crec que hi havia una consigna del Partit Popular Central de que les comunitats autònomes on governassin i no desenvolupassin la llei de dependència perquè era una llei lligada en el Partit Socialista i no s'havia de desenvolupar perquè estaven pràcticament en eleccions quan va ser aprovada a gener del 2007, les eleccions eren a maig. Nosaltres el que ens vam trobar aquí van ser 5.000 expedients que estaven dins una caixa, dins calaixos, i que no estaven ni actualitzats, ni estaven revisats, ni si sabia si sol·licituds estaven adequadament complimentades, si faltava documentació, etc. Només és a partir de juliol del 2007, quan entra el govern progressista, que la llei de dependència es comença a desenvolupar a la nostra comunitat autònoma. Jo crec que els puc dir que en aquest moment ja a la nostra comunitat autònoma hi ha més de 22.000 persones valorades de les 23.000 sol·licituds realitzades, que d'aquestes 22.000 persones n'hi ha 14.000 que són declarats dependents, que d'ells ja 12.000 reben per primera vegada qualque ajuda de temes de dependència. S'han creat més de 800 places residencials, la darrera nòmina d'ajudes econòmiques a les famílies és de 2,5 milions d'euros i aquestes dades sempre han d'estar referides a la nostra població, que és de 1.080.000 habitants i els dependents se calcula que estan entre 30 i 35.000 persones quan s'arribi a la totalitat dels nivells. Ja s'ha creat tota la normativa i tots els decrets que són necessaris per a aquest moment. S'ha creat més de 1.500 llocs de feina en relació a la dependència des de juliol del 2007. Per tant, el que nosaltres podem dir és que aquest govern sí que ha apostat decididament per la independència. És d'aquests exemples que comentava abans, que dona drets socials a les persones. Les persones saben que una vegada que ets valorat tenen dret a una plaça residencial, un centre de dia, una ajuda econòmica
una ajuda domiciliari i crec que és la línia en què s'ha d'avançar en temes de serveis socials. Jo puc compartir que en el moment d'austeritat se podia reduir l'estructura administrativa, però reduir-la en temes d'igualtat me pareix que, i així ho hem fet, manifestar la nostra disconformitat. S'ha demostrat que en 2 anys i mig d'un Ministeri d'Igualtat, per tant d'una estructura que està treballant per la igualtat, s'han aconseguit fites que no s'havien aconseguit en molt d'any de democràcia, com és, per exemple, la llei de l'avortament en terminis. Això és, jo crec, una fita. Tota la feina feta en temes de coordinació amb Europa i coordinació amb les comunitats autònomes per al tema de la trata de blanques, per al tema de lluita contra la prostitució, per al tema contra la violència de gènere, jo també crec que han estat un clar exemple de que una estructura potent és necessària per als temes d'igualtat. En democràcies avançades, com és la nostra i com són altres, el tema d'igualtat és un tema pendent i per tant és un tema en què encara se li ha de dedicar esforços. I a més, crec que cada vegada més el govern central ha de tenir menys ministeris que tinguin que veure en la gestió, perquè la gestió ja la tenen les comunitats autònomes, de sanitat, d'educació, de serveis socials, d'habitatge, i en canvi ha de quedar més en ministeris de caràcter polític, com era aquest, per exemple, d'igualtat.